Noia! Com esteu? Teniu ganes de divertir-vos? Vos presente uns dels protagonistes del desafiament d'avui. Sí, els peus es convertiran avui en un element molt important. Prepareu-vos perquè ja comença el Peus Quiets Challenge! I a més d'uns bons peus, també necessitarem per al repte d'avui una pilota. Els participants d'avui hauran de córrer per un espai acotat fins que jo diga peus quiets. En aquest moment hauran de parar on estiguen i començaran a passar-se la pilota fins que tots la toquen. I amb molt de compte perquè no pot caure a terra. I per a fer este superrepte hem vingut a Eslida, al Col·legi Francisco Mondragón! I així tenim el grup de xiquets i xiquetes que ho donaran tot per formar part de la nostra paret de la fama. Hola! Hola! Com esteu? Bé! I sabeu com es diu el repte que haureu de superar avui? Sí! Com? Peus Quiets Challenge! Com? Peus Quiets Challenge! Exacte! Quanta energia! Mare meua! ¿Algú está nervioso o nerviosa? No. ¿Sí? ¿No? ¿No? Jo. ¿Tú no estás nerviosa? No. Saps dir-me en què consisteix el repte d'avui? Sí, en pasar el baló sense que ens caiga. Cuando digan peus quiets, hay que estar los peus quiets y pasar el balón. Teniu algun truquet? Sí, Sí? A veure, quin? pues que posarnos un poc junts, perquè així que agarren bé el baló. Quin conta què dieu abans de llançar la pilota? Dir el nom. Dir el nom, no? Per a que estigui atent, veritat? Sí. Molt bé, molt bé. També és un truquet molt bo. I quantes hores heu assajat? 48. 48 hores! Per favor, estem davant d'un cas d'explotació infantil, això no pot ser. Anna, 48 hores. 48 hores, de veres? No, 48 hores no, però 2 dies sí, eh? Ah, 2 dies, Dos dies, però un no. poquet cada dia. Ens pots contar com han anat els assajos? Els vaig explicar el repte Sí. i ho van captar a la primera. A la primera. A la primera. Ho faran bé. Sí que han fet algun truquet per a que els isca millor, com Molt bé, no no estar passa molt res. junt, Sí, o això està llançar molt de bé. baix a dalt, perquè s'han donat compte que l'agafen millor, però jo pense que estan molt preparats. Xics, xiques, esteu preparats? Ara sí que sí. 3, 2, 1... Comença el Peus Quiets Challenge! A córrer! Ah! Peus Quiets! Vaig a donar-li la pilota. Apa, vinga, comença el temps! Teniu un minut! Així, molt bé. Tenen el truc, molt bé, molt bé. Tenen el truc de dir el nom i de passar-se la pilota de baix cap a dalt. Molt bé. Així. Ara ixen. Molt bé, molt bé. Però si van sobrats de temps. Nico, molt bé, Nico. I ara? Molt bé, molt bé. És l'última? Oh, és l'última! Repte superat! Un fort aplaudiment! Heu superat el repte de sobre, amb el temps de sobre, tot de sobre. Enhorabona, un fortíssim aplaudiment per a vosaltres. Què ha sigut el més difícil de la prova? Pues que el baló no caiguera a terra. Ho heu fet millor o pitjor que els assajos? Millor. Millor, veritat? Sí. Sí? I com ens sents ara? Mucho mejor. Bé, Bé? Ha sigut fàcil superar el repte? sí, Sí, per què? perquè hem assajat molt. Anna vos ha entrenat bé, no? Sí, Anna? Jo crec que sí. A mi m'ha paregut que ho han fet molt bé. A mi també, eh? Puc dir que molt bé i que prova superada! A celebrar-ho! A veure com veieu? El ball de victòria. Ens vols dir un consell per a la colla o els amics que vulguin fer este repte? Sí, practicar molt i estar tranquils. Estar tranquil és un consell molt bo, eh?
Molt bo. Esteu d'enhorabona, heu superat el repte i així teniu les camisetes de la colla! Mireu-les, vos agraden? Molt bé! Clar que sou de la colla i esteu d'enhorabona perquè ja formeu part de la nostra paret de la fama! Esteu contents? Sí! Sí! Què vos pareix si ens fem una selfie per a celebrar-ho? Sí! Vos pareix bé? Superbé! La colla... ¡Colla!